Just quan celebra 20 anys de carrera musical, Dulce Pontes recull els millors instants en un nou treball, Momentos, i en porta uns quants d'ells al Palau de la Música. Dulce Pontes en concert, Festival del Mil·lenni. Entrades amb un 20% de descompte o també disponibles com a Regal Club.